És veritat que aquesta nit neix un nen? Segur que serà lleig i molt desgraciat. El meu nadó ja és al món! Presento la filla del bandoler. A l'X3 acaba de néixer una de les grans sèries d'anime, Vull a casa abans que es faci fosc! creada per un dels millors estudis d'animació del món. On t'amagues, petita humana? Rònia, la filla del bandoler. Dijous 8 estrena a l'X3. Som anime, som X3. Si ets fan dels videojocs, estàs de sort. Jocs, tornejos i un munt d'experiències gamers t'esperen a la Farga de l'Hospitalet. El 3 i 4 de desembre pots anar al Saló del Videojoc en català gratis amb el carnet. Ei, hola, bon dia! Ja hi som tots? Jo ja estic a full! Projecte Beta, cada diumenge a l'X3.